Nosaltres volem ajudar els comerços que usen el valencià a ser més visibles. Volem premiar-los, volem contribuir en positiu a l'ús del valencià en el món comercial, perquè això és un valor de proximitat, és un valor de qualitat més en l'atenció a l'usuari. I això ho fan no només empreses menudes o locals, també ho fan empreses grans, com Consum o Abacus. I, per tant, l'ús de la llengua en el món comercial és una qüestió que es fa i es pot fer molt més. Nosaltres el que volem és donar-li la volta a aquesta desigualtat lingüística en la que ens trobem, a la nostra llengua pròpia que té poc ús en el món comercial, per fer del valencià una llengua compartida, una llengua comuna de tots els valencians, una llengua, evidentment, que té una presència en la societat i el món del comerç i el món del consum és un sector molt important. Creiem que sobretot ha de ser plantejada en positiu, sobretot que sigui per felicitar els establiments que ho fan bé i que realment l'usuari pugui reconèixer aquesta bona pràctica. O sigui, sobretot que quan una persona valora ser atesa en valencià, pugui realment ser atesa en valencià. I igual que volem ser ben atesos en un restaurant o que estigui net el restaurant, creiem que també un usuari pot arribar a demanar ser atès en valencià perquè és la seva llengua i és una manera de sentir-se més proper com a usuari o com a client. Tot aquell que vulgui ser-ne usuari i la vulgui utilitzar se l'ha de descarregar de l'Apple Store o del Play Store, d'acord? Amb Android o amb iPhone. Llavors se l'ha de descarregar, s'hi ha de registrar i sobretot si en vol fer valoracions s'hi ha de registrar, d'acord? Per tant, és molt senzill de descarregar-la. Un cop descarregada, els usuaris veiem els diferents establiments que hi ha a la zona on estem, podem geolocalitzar-los i podem fer clic a sobre de l'establiment i valorar-lo, d'acord? Un cop registrat, si no, podem veure les valoracions que hi ha hagut. Es pot valorar el grau de satisfacció de l'1 al 5 en atenció oral, escrita i virtual. O sigui, hi ha com tres àmbits en els que es pot fer la valoració. En l'àmbit virtual, a part de xarxes socials, també el web, si està en valencià. I aquestes 3 notes fan una mitjana que després té una nota final global. Bé, una nota, una qualificació, una valoració, d'acord? I més enllà de ser una aplicació per mòbils, està sent també un termòmetre a temps real de la situació de la llengua. Creiem que és una manera de veure fins a quin punt realment hi ha satisfacció i els usuaris poden ser rebuts en plena normalitat en valencià.